Pocs conductors han deixat avui el cotxe aparcat, malgrat que arreu del planeta se celebra el Dia Mundial Sense Cotxes. Fa 10 anys que el 22 de setembre es va convertir en el dia simbòlic per lluitar contra la contaminació dels vehicles. Es calcula que el 25% del CO2 de l'aire el produeixen els vehicles de motor i el foment del transport públic reduiria significativament la contaminació del medi ambient. L'administració ha fet un canvi de rumb, és a dir, tenim un pla de transport de viatgers molt important que incrementa els serveis de bus, s'està ampliant el metro i es vol ampliar les rodalies a Tarragona, Girona i Lleida, però falten molts més esforços. Sobretot, no, el que no podem fer és incentivar el vehicle privat com s'està fent amb l'ajuda de compra de vehicles o a mitjançant peatges a l'ombra que els paguem tots els ciutadans, els utilitzem o no. El tramvia, l'autobús, el metro o el tren són alternatives diàries a l'ús del cotxe o de la moto, però la mobilitat en vehicle privat no para de créixer. A Catalunya, més del 50% dels desplaçaments per anar a la feina es fan en cotxe i habitualment els fa el conductor en solitari. A més, és un dels territoris amb una densitat de vehicles per habitant més gran d'Europa, 65 per cada 100 habitants. No, jo sempre que vaig amb transport públic, el passa que avui, cosa puntual, doncs vaig amb el cotxe. Però per, ja dic, la regla general sempre vaig amb transport públic. Ho faig servir la bici normalment i amb els meus fills inclús. No tinc cotxe, no tenim cotxe ni el meu marit ni jo. I el transport públic sí, evidentment, el faig servir quan tinc ja recorregut. Per anar a buscar la meva sogra normalment a la residència i res més. Normalment també amb moto. El cotxe no l'agafo. És una eina, no és un cotxe de luxe, sinó és una eina de treball. Només a l'àrea metropolitana moren 3.000 persones a l'any per causes relacionades amb la contaminació atmosfèrica. Per tal que els polítics tinguin en compte la mobilitat sostenible, una ONG dedicada al suport al transport públic ja ha fet arribar als candidats a la Generalitat algunes recomanacions.